L'Ajuntament de Castelló d'Empúries, a través del Departament de Promoció Econòmica i Comerç, té en marxa dues convocatòries de subvencions dirigides als establiments comercials i activitats econòmiques del municipi, amb l'objectiu de fomentar el desenvolupament i la sostenibilitat del teixit empresarial local. Per donar suport a la tramitació es pot sol·licitar cita prèvia per tenir assessorament personalitzat. Sí, s'ha obert la convocatòria de les subvencions per als establiments que hagin fet millores durant tot el 2024, tant tot tipus d'establiment que hagi fet millores també en transició energètica, amb estalvi d'aigua, doncs hi han obertes dues línies de subvencions. La novetat d'aquest any és que des del Departament de Promoció Econòmica es pot demanar en cita prèvia, doncs s'ofereix l'ajut per tramitar aquestes subvencions. Els dimecres de 9 a 3 es pot sol·licitar l'ajut. Recordem que aquestes subvencions estan obertes fins al 28 de febrer d'enguany. Per tant, doncs, animar la gent a consultar les bases que estan penjades a la web de castelló.cat i si volen qualsevol tipus d'informació o ajut, doncs, o bé trucant al telèfon 45 00 88 o bé enviant un e-mail a promocioeconòmica@castelló.cat, se'ls oferirà doncs, l'ajut per al tràmit. Les subvencions estan destinades a accions realitzades entre l'1 de gener de 2024 i el 31 de desembre de 2024, amb l'objectiu d'impulsar la millora d'establiments comercials ja existents i fomentar la implementació de mesures sostenibles i eficients.